La lluita de la dona és una cosa que s'ha de recordar i s'ha de seguir lluitant per obtenir els mateixos drets i que n'hi hagi justícia i que els dos gèneres siguin totalment iguals en tots els aspectes quotidians i de la vida. Aquesta lluita que encara hi ha dins la nostra societat, sinó tots els dies de l'any, encara que s'hagi de commemorar un dia amb especialitat, com el dia 25. Creo que hace falta más concienciación, sobre todo para nosotros, la gente joven, que hoy en día han salido estudios también que estamos volviendo como un poquito el pensamiento de hace muchos años. Hem de seguir reivindicant els drets de la dona i intentar seguir avançant, que de poc a poc ho anem aconseguint, però hem de seguir i recordar-ho.